El que roman amb la meva memòria com una cosa decisiva va ser escoltar una classe sobre el bosc fòssil de Yellowstone, impartida per un creacionista que acabava de visitar-lo. Va descobrir que per les 30 capes successives necessitaves, com a mínim, 20.000 o 30.000 anys. El bosc fòssil de Yellowstone consisteix en una sèrie d'arbres petrificats en nivells uns per sobre dels altres i s'interpreten com la imposició del creixement. I naturalment representen molt de temps. Quan estava a l'institut, un graduat de la Universitat Loma Linda ens va visitar. Estava estudiant una cosa anomenada paleodendrocronologia, que bàsicament significa els anells d'arbres antics. Els anells dels arbres que estava estudiant eren dels arbres petrificats del Parc Nacional de Yellowstone. El projecte en si em va resultar molt, molt interessant, però formava part d'un projecte molt més gran, dirigit per un professor anomenat Harold Coffin. I el doctor Coffin estava interessat no només en un o dos arbres petrificats, sinó al bosc fòssil sencer, aquí a Yellowstone. L'interessant d'aquest bosc fòssil és que estan apilats uns sobre els altres, el que era una cosa problemàtica per al doctor Coffin, ja que ell és un cristià que creu en la Bíblia. Quan veus el bosc fòssil apilat un sobre l'altre, la interpretació natural és que hi havia un bosc que va créixer i després va ser soterrat. Els arbres, com aquest arbre vertical d'aquí, en aquest bosc fòssil, són tal que així. També es troben arbres caiguts en aquell bosc. Sí, en una inspecció inicial, sembla que un bosc va créixer, fet que suposa temps. Després va ser enterrat i després va créixer un altre bosc a sobre de l'anterior. Bé, en circumstàncies normals, això no seria una interpretació controvertida. No obstant això, aquí només hi ha un bosc o dos apilats un sobre l'altre. Hi ha d'haver 20, 30, 40, 60 capes uniformes d'aquest bosc fòssil. Cadascuna d'elles va suposar un temps. I quan comences a sumar aquests temps, de sobte et trobes parlant de vàries desenes de milers d'anys, potser fins i tot centenars de milers d'anys, per permetre aquests arbres créixer. El doctor Coffin va decidir venir i estudiar aquests boscos fòssils. La seva visió del món bíblica i cristiana va incitar a fer-se preguntes sobre els arbres petrificats que altres que van ser abans que ell, no es van preguntar. I totes aquestes preguntes van ser motivades tant per la seva curiositat científica i per la seva visió bíblica del món. Perquè creixi cada bosc que sigui soterrat i que un altre bosc creixi en aquesta nova superfície, i així, i així, i així, durant 30 o 40 o fins i tot 60 capes en algunes zones, es necessita molt de temps. I per aquells que creiem en la breu història de la Terra, aquesta és una qüestió que necessitàvem resoldre. La meva motivació per estudiar el Parc Nacional de Yellowstone i el seu bosc fòssil era que semblava haver-hi un conflicte entre la posició en què aquests successius nivells del bosc es trobaven en qüestió de creixement i el seu respectiu temps, i el registre bíblic d'una història de la Terra més curta. Això estava al meu cap des del principi. El bosc fòssil era conegut per alguns dels pioners primerencs, no científics, només exploradors. Exploradors pioners que van crear històries fantàstiques sobre els arbres petrificats, sobre els ocells petrificats asseguts als arbres petrificats, i així. Però un home,
William Holmes va ser el primer a descobrir-ho d'una manera científica. Va ser publicat i bastant ben acceptat com que la situació dels arbres era la seva posició de creixement. Herlingdorf, de la Universitat de Princeton, més tard, alguns anys després, també va escriure examinant la situació, especialment sobre l'espècimen Ridge al Lamar Valley, i va arribar a 20 o 30, en algun lloc intermedi dels nivells. Ho va publicar i es va convertir essencialment en l'autoritat pel que fa als arbres petrificats. Des de llavors, no hi ha hagut gaire investigació al respecte, fins fa poc, fins aquells que vam anar a indagar. Va anar molt bé, excepte per la representació del creixement successiu. Els primers creacionistes que van fer un estudi seriós del bosc petrificat de Yellowstone van ser els membres de l'Institut per la Recerca Geoscientífica. L'Institut de Recerca Geoscientífica va ser establert per l'Associació General de l'Església Adventista del Setè Dia per estudiar l'àrea de creació-evolució. El meu interès sobre si els arbres estaven o no en posició de creixement, o si en certa manera es va despertar al principi. Vaig pensar que podia existir la possibilitat que els arbres estiguessin creixent en pendent, és a dir, en nivells. Però quan vaig arribar allà i vaig començar a veure realment la situació, era evident que no estaven creixent en pendent, perquè podia seguir la superfície des de la qual els arbres sorgeixen, des dels barrancs que havien estat tallats dins el costat d'un turó o una muntanya. I es veia que els nivells eren relativament planers i que els arbres no estaven creixent en pendent. Així doncs, allò va eliminar aquesta possibilitat de la nostra ment, de manera que vaig determinar, en aquesta exploració preliminar, que necessitàvem un estudi més seriós. Hauria de dir que abans de començar realment l'estudi del bosc petrificat de Yellowstone, vaig tenir l'oportunitat d'investigar un altre bosc petrificat a Nova Escòcia, Canadà. I allà la situació era en certa manera la mateixa, només que en lloc d'estar en material volcànic, està en material sedimentari. I allà hi ha marques de nivells d'arbres que s'inclinen formant un angle, de manera que si camines al llarg d'una platja, vas d'un nivell a un altre. I en aquest moment vaig determinar i vaig escriure un article sobre aquest tema que va aparèixer a la Societat de Recerca Creacionista a Nova Escòcia, interpretant que els arbres es desplaçaven i que havia evidències per això. Això va obrir la meva gana per Yellowstone també, i a la possibilitat que hi hagués una explicació de deriva per als arbres de Yellowstone. Crec que potser en literatura hi havia cert descobriment endarrerit sobre això, però aquesta literatura va deixar clar per a les investigacions anteriors, com les de Holmes o Dorf, que efectivament hi havia diferents nivells d'arbres que van ser interpretats com a superfícies de creixement. No han trobat ni una sola evidència de vida animal. I això és una cosa molt estranya. No hi ha cap bosc al món que no tingui així mateix la seva complementària vida animal. I tot i així, sembla haver succeït de manera successiva durant un llarg període de temps, ja que els arbres més grans impliquen un temps de creixement
considerable, però no hi hauria animals. Quan hi ha activitat volcànica, els animals poden fugir, naturalment, però segueix sense haver-hi animals morts, ossos, cargols, rèptils, insectes, etc., fugint. Hi hauria d'haver alguna evidència aquí dels animals que hi van viure. Hi va haver una excepció interessant. Trobem algunes formigues fòssils, però estaven dins dels arbres. Així que si els arbres van ser transportats, les formigues, òbviament, els van acompanyar. Al bosc fòssil hi ha milers d'arbres, potser milions d'arbres, que han estat fossilitzats i, tot i així, sense cap animal, amb una sola excepció. I aquesta són els tèrmits. Hi ha forats de tèrmits en alguns dels arbres fossilitzats. Aquí es pot veure què li passa a un arbre normal al bosc. Es pot veure que ha estat perforat per insectes, diferent tipus d'insecte, probablement incloent tèrmits. Aquest exemple en concret és interessant, ja que ha estat totalment obert per algun animal, potser un os, que buscava els insectes que vivien en ell. Els boscos reals desborden animals. El bosc fòssil no en té cap, en essència, excepte per les escasses tèrmits que hi ha dins d'alguns dels arbres abans que es fossilitzaren. Hi ha hagut un intent d'explicar això a través de la preservació diferencial, on la resta d'animals no romanen, sinó que es descomponen i desapareixen. Però el material vegetal està meravellosament preservat. Les fulles estan tan fresques com si les haguessin agafat d'un arbre, en molts casos. Hi ha delicades acícules. Pots fins i tot veure els feixos de fibres a les acícules, en els arbres, en seccions microscòpiques d'aquests. Així que en realitat no té sentit que els ossos, les dents o les estructures d'aquest tipus, que són dures, fossin eliminades. Cap de les localitzacions van ser de fàcil accés. Hi ha un lloc en el qual pots conduir fins a un arbre que està avellat, un arbre petrificat molt alt, però les altres zones mostraven un pendent pronunciat a molts quilòmetres de la ruta. I així que vam passar un temps interessant de senderisme d'un costat a l'altre. Un cop ens vam veure en una tempesta de neu terrible. Teníem tant fred, per quan vam arribar al cotxe, que les meves mans tremolaven i amb prou feines podia ficar la clau al cotxe. Per als individus que no tenen cap raó concreta per dubtar l'edat de la Terra, la posició vertical d'aquests arbres és una situació bastant natural per considerar que es troben en una posició de creixement. Especialment quan veus que formen part del que sembla ser una superfície de creixement amb material orgànic, fulles, agulles, acícules o restes orgàniques. Qualsevol que suggerís el contrari, anava a haver de tenir, òbviament, molt bones proves d'això. En contra de la idea que es troben en una posició de creixement, ens hem adonat d'una sèrie de característiques que no semblen encaixar amb aquest model de creixement in situ. Com he esmentat anteriorment, hi ha una manca d'animals, i aquest és potser un dels punts més forts. Però on el podem veure és on les arrels, de vegades, es veuen abruptament acabades. I això no sembla estar bé si els arbres realment estiguessin en posició de creixement. Una altra evidència que resulta contrària al que un espera seria el fet que molts dels que anomenem nivells orgànics o, suposadament, nivells de superfície de creixement,
hi havia un ordre en la distribució de la matèria orgànica. Els fulls amples, en general, estaven al capdamunt, les agulles a sota, i els trossos trencats del material eren al fons. Trobar aquesta espècie de seqüència regularment en els nivells orgànics no semblava coincidir amb el que trobem quan examinem un sòl real. Allà trobaríem el material més descompost en el fons, fins al material menys descompost, però no en un ordre concret de descomposició. En altres paraules, les fulles amples caducifòlies, dalt, les perennes, a sota, i després els trossos trencats de matèria. Un altre exemple, en la mateixa línia, trobaríem les fulles amples, que serien només un traç en el nostre portaobjectes del microscopi, i després hi hauria un sediment sota d'això. I el sediment aniria de fi a gruixut, i una altra fulla per sota d'això, i després la mateixa seqüència dels sediments. En altres paraules, hi havia una certa classificació dels sediments entre les fulles amples i les acícules. Un no espera això en un sòl normal. Aquestes eren evidències que vam començar a veure bastant ràpid. A més, els arbres no tenien escorça. Les branques estaven sempre trencades. Més tard, vam descobrir que hi havia fines capes d'escorça en alguns dels arbres on l'escorça havia estat completament pelada, on hi havia branques en els arbres que estaven en posició vertical. Originalment, les branques havien estat tallades de les roques. Vam intentar comparar la disposició de l'anell dels arbres nivell a nivell, d'arbre a arbre. En molts casos, no vam poder trobar cap comparació legítima. Alguns arbres s'estenen a través d'un nivell orgànic, sorgeixen d'un nivell més baix, s'estenen a través d'un nivell orgànic superior, i les seves copes arriben a dalt. Les seves copes haurien de mostrar descomposició durant el temps que vivien al segon nivell d'arbres en creixement, o durant el temps que s'estaven formant. Però no hi ha cap evidència, o molt poca, de descomposició progressiva dels arbres morts exposats. Hi haurà qui m'acusi a mi i als altres creacionistes de tenir parcialitat en examinar aquests boscos. Una parcialitat basada en el nostre enteniment de l'escriptura, però en realitat cap investigador pot afirmar no tenir algun tipus de parcialitat. Acord realitza la seva recerca. Pensar que aproximar-se a una idea amb una ment completament oberta no és realista. L'erupció de la muntanya Santa Helena en 1980 va proporcionar nova informació molt valuosa. L'embull d'arbres flotants llançada cap a Spirit Lake sota el volcà va ser especialment interessant. Quan vam començar a examinar la flota massiva d'arbres que va resultar de l'erupció de la muntanya Helens, els arbres que estaven surant en Spirit Lake va ser potser un any després de l'erupció. Vaig començar a pensar-hi i va ser el meu concepte de la inundació mundial i la flota d'arbres de Yellowstone el que em va portar a pensar: ahà, hi ha aquí arbres flotant a l'aigua. Vejam què els passa. Així que vam anar allà i vam descobrir que hi havia molts arbres
que havien aparegut en l'aigua i estaven surant en vertical o estirats en el fons. Pots demostrar que l'evidència va en contra de la teoria, però a menys que puguis aportar evidències d'una teoria millor, no vol dir gran cosa. La meva idea de la inundació mundial va influenciar la meva interpretació del bosc fòssil de Yellowstone. He vist, potser hauria de dir que aquesta és una àrea tremendament volcànica amb milers de peus de material volcànic establerts que es considera que són lars, allaus. I el que defensa el meu model és que hi havia arbres flotant a l'aigua i que hi va haver una erupció volcànica, lars volcànics, erupcions, que van avançar fins l'aigua. Llavors, alguns dels arbres es van assentar aquí abans que el següent lars es llisqués per la muntanya. I això s'aniria repetint un nombre de vegades. Aquest model es sosté pel fet que les assignatures químiques fetes per alguns dels químics que estaven treballant amb mi al bosc eren semblants a través dels nivells. Considerant que havia passat un temps entre un nivell i l'altre, les firmes havien de ser diferents. Els exploradors han informat d'això en la bibliografia de tant en tant, de masses d'arbres surant en l'oceà. És un alt nombre d'arbres i és cosa que he vist a la bibliografia prèvia. Això va ser part del que em va inspirar per venir a la muntanya St. Helens a examinar la situació. Després de gairebé un any de l'erupció de la muntanya St. Helens, vaig conduir fins la zona i la carretera et portava a través dels turons i arribava a un lloc on primer avistaves el llac. I vaig mirar cap al llac i allà hi havia aquesta enorme bassa de troncs cobrint com una tercera part del llac. Potser. I m'adono en un moment donat que havia arbres verticals a l'aigua. Va ser emocionant veure que podíem començar per aquí mateix. Fins i tot, abans de baixar el llac, estàvem allà. Vam ser capaços d'obtenir un equip de sonar lateral per esbrinar què hi havia al fons del llac. Els arbres que estaven a l'aigua i al fons del llac eren arbres que tenien les seves grans arrels trencades, però sorprenentment les seves arrels fines no ho estaven. I això és una cosa que també vam veure a Yellowstone. Hem calculat, extrapolant, que ha d'haver uns 19.500 arbres erectes en el fons de l'Spirit Lake i uns 12.000 troncs horitzontals en el fons. Podries dir, bé, potser hi havia arbres que estaven creixent aquí originalment en l'aigua. És raonable. Però el fons del llac és ara entre 60 i 90 metres més alt i la superfície de l'aigua és, per tant, més alta que la del llac original. La meva recerca a Yellowstone va ser una experiència meravellosa. Mai estava avorrit. Així que ha estat una experiència interessant i agraeixo a Déu haver-me donat l'oportunitat. Una cosa que he après sobre l'equip que va venir aquí a estudiar aquest bosc fòssil del Parc Nacional de Yellowstone és que era gent forta. Aquests penya-segats són molt, molt abruptes, allà on hi ha els arbres petrificats. I el recorregut fins allà és un recorregut molt dur. També he après que els científics faran diferents preguntes sobre les coses depenent de la visió del món que ells tinguin.
La visió bíblica genera molt bones preguntes que un científic podria investigar, com qualsevol altre científic amb una altra visió del món. No hi ha diferència entre un cristià i un no cristià en termes dels mètodes que utilitzen, però aquesta valuosa visió bíblica realment millora la ciència que es pot dur a terme per un cristià, que sosté una visió del món bíblica. Déu va crear i Déu recrearà, i el temps és breu.